He anat bé, he començat una mica malament, però després, a mesura que he anat fent el trial, m'he anat acomodant i he pogut acabar bé. Les zones estaven bé, estaven molt ben marcades i m'ha agradat molt el trial, molt xulo. El dia ens ha acompanyat molt bé, avui a Sant Julià, i m'ho he passat molt bé. Al final he aconseguit la victòria a la meva categoria, cadet. I bueno, les zones eren molt tècniques, molt maques, i el lloc de Sant Julià és molt maco i estava molt bé. Molt content avui de guanyar aquí a Sant Julià, ja la tercera carrera de l'any. I bueno, el trial molt d'esquerres, però bueno, molt xulo. Jo crec que un pèl fàcil, però bueno, hem fet un peu només, una tonteria. I res, ara ja estem, em sembla, a 3 o 4 punts d'en Bernat a la general. Em vaig saltar una carrera i ja és molt difícil potser guanyar la Copa Osona, però bueno, l'important és córrer el dia a dia, intentar fer el millor trial i preparar les competicions internacionals que s'acosten en breus.